Concentració esta vesprada davant l'edifici del Rellotge contra l'ampliació del port de València. La Comissió Ciutat Port ha organitzat un acte colorista per a celebrar que ja són un centenar les entitats que s'oposen a esta obra de gran magnitud. Este mateix mes de març està previst que Ports de l'Estat presente l'avantprojecte de la nova terminal marítima. Els manifestants han lluitat de valent contra el vent de llevant que s'ha alçat esta vesprada al port de València. Tot i els contratemps eòlics, s'ha aconseguit desplegar 31 parasols en què es podia llegir contra l'ampliació del port Cuidem el litoral. Una llegenda colorista per a celebrar que 100 entitats culturals, sindicals i sanitàries s'oposen a la nova terminal de contenidors. S'oposem perquè està fent un retrocés de la Devesa i va desaparèixer. Com continuem així, desapareixerà l'Albufera, que és un entorn, que és un pulmó verd per a la ciutat. El megaprojecte inclou un moll de 1.300.000 metres quadrats al nord del port, que costaria 1.000 milions d'euros. Este mateix mes de març es preveu que Ports de l'Estat doni el vistiplau a l'avantprojecte. A veure, l'avantprojecte sí que està fet, però la declaració d'impacte ambiental del 2007 ja no està vigent. Aleshores no se poden donar concessions ni se poden fer obres. Si ho feren, estarien fent una il·legalitat. Una opinió que comparteix l'alcalde de la ciutat, Joan Ribó, i la Conselleria de Transició Ecològica, que demanen unes solucions menys agressives. La Comissió Ciutat Port pensa arribar fins als tribunals si fa falta per a defendre la caducitat de la declaració d'impacte mediambiental del 2007.